El meu nom és Miquel Casasalles, som a Bunyola, el poble on jo visc, un hort urbà, i anem a fer una recepta d'ametlles en romaní i altres herbes i espècies. Aquí hem trobat cibulet. No estava previst, però crec que m'ho anirà molt bé per la recepta d'avui. El primer que farem serà tear aquestes dues herbes que han trobades a sort. El més petit que pugueu, això és important, el més petit que pugueu. Xic, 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 sense pressa, ben petit, ben petit. Si heu de tornar a picar capolà, capolà. Val? El romaní se pot agafar, que és fresc, és el seu, però si en teniu a cap vostre que no fa massa temps que el teniu, també perfecte, també treu el gust, quan s'encalentés, treu els aromes. Però clar, fresc sempre té l'aroma de recent cuit i és més intens l'aroma. Bé, anem aquí. Ja tenim això, un poquet de romaní, i el col·locam en el morter, ok? Preparar per aixecar un poquet. Anem a triar dos de cibulet, tallarem, li fem un parell de plecs, i tallem igual, ben petit, ben petit. Anem fent, xic, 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 tot el petit que puguem. També és fresc, millor que sec. Ara tenim això, el més capolà que puguem, en so guinevet, d'acord? El cibulet és una herba que té un gust doncs, entre ceba, all, pareix, quasi pareix un all en forma d'herba. I l'all amb aquesta recepta doncs, també li pot potenciar que és un altre tipus de gustos. Podria anar molt bé. Bé, ara tenim aquestes dues. Bé, les podem començar a aixecar un poquet, val? Bé, anem a ficar un poc més de romaní en pols, mireu. Bastant, perquè romaní és la base d'aquest plat. Ara agafarem un poquet de romaní sec amb herba, per tenir un pot de tots els tipus, val? Aquesta el vaig agafar a la comuna fa cosa d'un mes. L'he secat en el taller, i mirau, hi queda superbé, val? Molt bé. Pot d'orégan, també, complementarà. Comí, un poquet, per donar un toc nord-africà, que me recordi un poc... Bé, sal, així mateix, la sal també és un ingredient important en aquesta recepta. Ara posam aquesta i tanmateix, m'estime no passar-me, si després n'he d'afegir més, ja n'afegiré més, d'acord. I per al final, doncs, un pot de prebabor, això també sí que hem de posar una misèria, no m'han de ser coentes, només la picada que diuen, i da, un poc. Bueno, aquí tenim les herbes. Molt bé. Ara ho tiram a la paella, d'acord? Està freda, està freda. La temperatura és molt important en aquesta recepta. Si mos passant de calor, què passarà? Cremarem el romaní, que ja és amarg de per si, i tenen un gust amarg. Per tant, només escalfar un poquet, diguéssim, 50-60 graus, perquè tot, simplement perquè soli agafi el gustet de les herbes. El seu seria tenir-ho per dies en remull per fer una infusió d'aquestes herbes en soli. Bé, i ja està. Més o manco. Molt bé, anem a remenar. Antes d'encalentir, remenem un poc, a veure com queda. Bueno, més o manco tenim això. Ara anem a encendre el foc. Ja vos dic que han d'anar alerta. Quema molt, només avui encalentir res... miqueta, una misèria. Apaga'm el foc ja, perquè això ja té... que foc és molt fort i no vull cremar res. Ara anem a tirar un parell de ametlles. Bé, les ametlles serien el leitmotiv de la meva empresa, que se diu El Bessó, i me ve tot això per mon pare. Mon pare era torroner, tenia una confiteria a Palma, i van començar quan eren petits, pues, ajudant mon pare, fent torrons, i fent torrons ha sortit de fer mermelades, i després de fer una crema de cacau, i finalment, doncs aquestes ametlles que fèiem amb diferents sabors, aquestes en concret en romaní, però també fèiem unes amb prebacoent, amb sucre i sal, amb prebabord, i tenc altres projectes que estan en marxa, amb altres herbetes.
Les malles nosaltres les compràvem a un poble d'aquí prop, i són mallorquines, evidentment, perquè són molt més gustoses que les americanes, això ho sap tothom. Val, les com crues, perquè m'estim més torrar-les jo, en el meu punt, que m'agrada, i el que faig amb un forn que tenim en el taller, tenim un forn de quatre pisos i és un forn de convecció. Que és la convecció? La convecció són dues turbines que simplement remouen l'aire, val? I d'aquesta forma no se crema. No se crema i reparteix molt bé la calor. No? Això ho hem de tastar un poc. Ja s'estan agafant un poquet les herbes. Anem a provar com està la sal, com està tot. Va. Ja tenim les malles fetes, val? Molt bé. Escorrem un poquet i anem a col·locar-les aquí. Veus que s'ha aferrat bastanta herba? Molt bé. D'això se tractava, no? Aquestes malles se poden menjar talment així, val? Un aperitiu, antes de dinar, mitjan de matí, com vulgueu. Són sanes, són cardiosaludables, tots sabeu les propietats de les malles. Però hem volgut pensar una aplicació pràctica per aquestes malles. Entonces, se mos ha corregut, pues, fer un muntadito, mirau. Agafam un pot de pa, aquest pa és del forn del poble, val? Pa que m'agrada molt, i anem a fer un parell de llesquetes. Pa d'avui, lògicament, i vull fer un dolç i salat, i tenim aquí 6 llesquetes de pa. Hem triat un formatge d'ovella curat, perquè és un gust intens, el romaní és intens, les malles tenen gust fort, i hem pensat que hi deia molt. I doncs mirau, veus, unes llesquetes aquí, anem a posar un pot de marmelada de taronja. Aparentment és un gust estrany, però ho he provat i m'encanta. Per tant, com que això va a gustos, aquí hem considerat que sí que hi ha més estranges d'aquí, Mallorca, la marmelada feta nostra, i aquesta marmelada, a més, té una particularitat que no té sucre. No té sucres afegits, té sucres propis de la fruita, té un 5% de fruita de sucre que de la pròpia taronja. La taronja té la seva, pues, fructosa, glucosa, sacarosa, el que tingui, molt poc. Les marmelades en general tenen vitamina C, encara que estiguin bullides, no tant com una taronja, lògicament. Bueno. I una altra cosa que té molta vitamina C és el romaní. El romaní, 100 grams de romaní, tenen el 100% de la quantitat diària recomanada de vitamina C. Algo que no sé si molt de volta ho sabeu, però ara ja ho sabeu. Bueno, anem a posar tres coses més. Primer, les malles, lògicament. Si mos cau qualcuna, no passa res. Després la recollirem, no se perdrà, no vos preocupeu, veus? Pell de malletes, no massa, que si no, no hi quedarà massa boca. Aquí les tenim. Bueno, ja hem posat les malles. El penúltim toque seria un palet de... palet de salseta, de pròpia, que mos ha quedat per aquí, per acabar de donar-li, pues, aquest aroma a romaní. A mi, quan menjo aquestes les malles, de veres, el que me passa pel cap és que estic pel bosc. El romaní me dona aroma a bosc. I és el que volia pretendre. I, bueno, espera haver-lo aconseguit. Lo darrer, ho hem dit en el principi, que en pintura faltaria un pèl de sal, les he tastades, la sal queda en els fons, i ara és el moment d'anar al darrer toc de sal. No molt, perquè el formatge ja té un pot de sal, però... Espero que vos agradi i mengeu-vos-ho amb passió i amb prudència. Gràcies.